Veu bé des d'aquí o què? Vinga, vaig tirant, M'han dit que vagi en compte perquè, segons com trepitjo, puc tenir una cama a l'Aragó i l'altra a Catalunya, Aragó, Catalunya. Però aquí aquests límits territorials no coincideixen amb els límits lingüístics, perquè posats a parlar ens entrem a banda i banda. Això és la Franja, una zona de 200 quilòmetres de llargada que avui a Caçadors de Paraules esperem conèixer una mica més bé. Comencem la Setmana Santa preocupats pels accidents a les carreteres i amb paraules com prudència o conducció segura sonant per tot arreu. No correu, que us esperem per menjar la mona. Al Tibet la repressió xinesa continua i el Dalai Lama ja parla de genocidi cultural i tot això a menys de 5 mesos pels Jocs Olímpics. I mentre l'Espanyol va abandonant la penitència, el Barça continua entestat a fer-nos fer un via crucis. En tot cas, benvinguts a Caçadors de Paraules. Aquest és el mapa del domini lingüístic que mossèn Alcover, el primer caçador de paraules, va començar a construir fa més de 100 anys. Plaques com aquesta recorden els seus viatges. Ara som a Vilaller, a l'Alta Ribagorça, però jo vull comprovar si els nens que van a l'escola a pocs quilòmetres d'aquí, ja a l'Aragó, m'entenen en català i si jo els entenc. Havia quedat amb la Paquita, que és mestra itinerant i fa classes a més d'un poble. Avui la trobem a Montanui. Es veu bé des d'aquí? Ho veieu bé? Algú sap com es diu tot aquest tros? Com ho solem dir? La Franja. Molt bé. La Franja d'Aragó. Són pobles d'Aragó i parlen català. Anem llegint. Blanca, Soteira, Areny, el poble de Montanyà. Els nens ho tenen molt clar, però i els grans? Sabem què és i on es troba la Franja? Comarca per comarca, no. Maria, saps tu on està la Franja de Ponent? Ni idea, però ho sento molt per la tele. Pues deu ser de Tarragona per amunt, no? Regió. La part que hi ha entre la part d'Aragó i Catalunya, allà on es parla encara una mica el català. Per mi seria aquesta part. De la Franja. Jo havia anat amb l'informe, m'he fet el col·legi que ens van fer de la Franja. Què és la Franja de Ponent? La Franja és la zona catalanoparlant de l'Aragó. Les comarques naturals són, de nord a sud, la Ribagorça, la Llitera, el Baix Cinca i el Matarranya. Són més de 60 municipis i més de 50.000 habitants, dels que un 90% parla català, el percentatge més elevat de tot el domini lingüístic. Sí, senyor! A l'hora del pati, jo, a més de jugar, volia conèixer l'estat del català a la Franja. Quantes hores de català feu a classe? Els nens a la setmana quantes hores fan? Sí, 2 hores setmanals. 2 hores? Sí, 2 hores. Aquest any vinc el dimarts i el dijous. Toma! 1, 2, 3 i al carrer. Molt bé! Però la resta de classes es fan en català, en castellà o...? Aquí es fa tot en castellà, estem a Aragó, llavors tot l'ensenyament és castellà, menys les 2 hores aquestes, les dues. Aquí hi ha 2, 2, aquí dieu 2. Les 2 hores de català setmanals. Molt bé. La gent de la Franja, del català, com en diu? En diu català? Sí, cada vegada més. Potser fa 20 anys no sé si seré tan conscient de que era el català, però ara sí. I mira, gala, que la bota. Hola, que me'n doneu una? Sí. Són vostres de casa? No, són de Tolba. De Tolba? Sí. Us diré si són bones o no. Són boníssimes. Aquestes magdalenes són com les de la meva iaia. Volia mirar de trobar algun producte típic per portar-li. Hola, bon dia. Escolta, mira, és que m'han donat unes magdalenes espectaculars que m'han dit que les fèieu aquí. Sí, aquesta. I m'he enganxat. En necessito més. Més, fantàstic. Molt bé. Què més tens per aquí? Mira, veig que tens coses molt bones. Panadors d'espinacs, que porten espinacs per dintre. Com has dit això? Això és un panador. Panador, molt Panador. bé. Espinacs? I aquests que són de carabassa. Això és molt bona pinta, Sí. Mira, aquests els estem fent ara mateix. Sí? M'ho ensenyaries? Mira. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com estem? Bé. Com va? Bé. De què poden ser els panadons? Poden ser de carbassa, d'espinacs, Sí. de xocolata.
que són molt bons. Boníssim. De manzana, encara són més bons. D'armilla també. De què? D'armilla i xocolata són bons. Armella? Armella. El que jo diria ametlla, vostès diuen armella. Armella. Caram. Hosti, quant de sucre, tu. Oh, això sí. Això va molt bé si no tingués sucre... Pel règim, no? Va molt bé, aquest. Bueno, si menges poquet, no fa res, no engorda. Si menges poquet, si menges així, no engorda. Claro. Després de 12 minuts de forn, jo sortia de tolva carregat de teca. Digue'm, tonto, i franja avall em venien de gust unes bones postres. El més sorprenent, en ple hivern, va ser trobar una fàbrica de gelats funcionant. Gelats? A veure, si fem més de 300 i pico gustos de gelat, o sigui que els habituals pues, són la mandarina, la vainilla, el llimó, el xocolate, els tarrons... I després altres així més originals? El res que s'ha donat ha sido de polvoró. Polvoró? Gelat de polvoró? Gelat de polvoró, de gamba a la planxa. No, que aquí m'has matat, Ramon. Això també té gambes a la planxa, tal qual. O sigui, nosaltres fem el gelat exclusivament natural. Lo que digo aquí és lo que fem. Perfectament. Està una mica freds, per això tenia que estar més desfeit. És l'hòstia, això. No, això és de gambes. ¿Te gusta gambes? ¿Te gusta gambes? A mi no m'agrada el cap, per això no l'he posat, no? Sí, tot. Està boníssim, de veritat, boníssim. Això ja està tot estimbre. Escolta'm una cosa. Veig que escriviu gelats amb CH. Gelats. Per què això? Això és la marca comercial. Llavors això està creat a partir de lo que és la faula aragonesa, que és un dels altres idiomes que es parlen a Aragó. Se parlen però encara no estan legalitzats, tal com el català, que seguim estan il·legalitzats. La situació del català a l'Aragó ja fa temps que està pendent d'una normalització oficial. Des del principi del seu mandat com a president d'Aragó, Marcel·lí Iglesias, nascut a Bonança, en plena franja, ha fet seva la proposta, però com que no hi ha una majoria parlamentària prou àmplia, l'aprovació de la llei està bloquejada. El català és la llengua que parlen 70.000 aragonesos, no? I molta gent més a fora de Catalunya. El català no és una realitat exclusiva de Catalunya. El català és una realitat molt més ampla, molt més important. L'avantprojecte de llei de llengües defineix l'Aragó com una comunitat multilingüe amb el castellà com a llengua majoritària i oficial en tot el territori que conviu amb el català a la franja i l'aragonès en algunes zones de muntanya. Sortint del Campell amb més material per la meva iaia, jo volia comprovar personalment la situació de la llengua. Vaig quedar a Saidí amb l'Anton Abat, un cantautor militant fent feina. Bona tarda. Com anem? Com estem? Com va això? Què estàs fent? Mira, si estic podant així un pressiguer. Pressiguer? Pressiguer. A tota la franja pressig? No, a la part de Maella diuen presquilla. I concretament a la part de Serós, tirant a la granja d'Escarp, ja diuen auberge. Auberge. Déu-n'hi-do. Riquesa lèxica n'hi ha. Ara, una altra cosa és en quin estat es troba el català. Tu, com a músic, quina feina fas en aquest sentit? Pràcticament canta la meva llengua, sent lo màxim possible fiel al territori, a la llengua que parlem així. Canto, y quan canto lo que siento y canto algo siento y canto lo que siento. Perquè es parla molt el català a la franja, tu diries? És que pràcticament parla tot Déu català. Hi ha molta gent que en vez de dir català, per exemple, diu que si és fragatí, l'altre que si parla en maellà, l'altre que si no sé què. Aquests fets diferencials passa el mateix que, per exemple, passa a València, en el valencià. Diuen que valencià, la llengua és un còdic. Si tu parles, per exemple, amb una persona i aquesta llengua t'entens perfectament, estàs parlant la mateixa llengua, no estàs parlant una llengua diferent. Tu com creus que se sent la gent de la franja? Catalana, aragonesa, de la franja? Jo tinc molt que he nascut a aquesta terra, per tant sí que aragonès, però la meva llengua és la llengua catalana. Per consiguient, en aquestes dues coses, jo penso que et contesto. Jo he nascut a aquesta terra i no renunciaré mai a lo que sí, però tampoc renunciaré mai a que la meva llengua és la llengua catalana i no diré que la meva llengua és una altra cosa. Endevina d'on són! Desneix el moment de la guerra d'Espanya. Sí. I petit vaig veure arribar els primers espanyols sense sabates, magres com això, pobrets. Nens tan grans que jo, així, amb polls, i els francesos, que es diuen tan bons, tan braves,
els mostraven, que la gent que són pobres fan poc goig. Evidentment, el Silvent i el seu fill Laurent són de Salses, al Rosselló. El català aquí no és la llengua del carrer, és la llengua d'una part de la població que vol tornar a trobar les seves arrels, que vol trobar una identificació més forta. Però penso que el català quedarà en una reserva d'indis. No sé, perquè aquí el francès és més important. He arribat a la capital de la Franja per sentir com sona el fregatí i, de passada, comprar unes quantes figues que la meva àvia sempre m'ho recalca. Les figues de Fraga i la botifarra de Vic. Hola, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Què volies? Escolta, m'estic buscant figues, concretament la típica figa de Fraga. Bueno, doncs problema. Perquè ara no n'hi ha, precisament. Per què? Què ha passat amb la figa de Fraga? La figa de Fraga se ven més en verd, ara, que seca. Llavors, les figues que tenim normalment són o d'Extremadura, del Marroc. I llavors, producte típic d'aquí, quin podria ser per la meva iaia? A part de fruita del que jo tinc, bueno, doncs lo coc. Lo coc? Lo coc, mira. Com és lo coc? Lo coc sí que és típic de Fraga, que jo penso que no trobaràs a cap lloc. Fa bona pinta. Sí, és un postre que el fan en codony i en armelles. Teniu noms molt diferents per la fruita i la verdura? I tant, clar. Mira, per exemple, això, deus dir pebrot. Pebrot? Estic a dir pimentó. Pimentó. Això. Què és això? Els catalans diuen estiramec, aquí se li diu pèsol. Lo niespro. Niespro? Niespro. Caqui. Caqui, per lo santo, pues nosaltres niespro. Niespro. I bacallà? Bueno, bacallà ho diràs tu. Doncs sí. Estic sempre salit a badejo. Aquí a Fraga, en vez de fràsic, diem mullerero. En lloc de golafre, diem afaram. En compte de boira, diem segallosa. Diem esclatassoner i bafurós. Esclatassoner vol dir com ara un dissubstanciat. En compte d'escombrar, diem agranar. I diem que un que va forro, que anava amb un ruc a l'horta i anava portant el ruc del ramal. En vez de dir adeu, estipa, despedimos, diem ausiguen. Apa. Hola, Rosa Mari, com estem? En acabar la jornada, la Rosa Mari encara té empenta per assajar jotes amb la rondalla. És la coordinadora i cap de vestuari. Davall de tot lleva una camisa. Solia ser de fil. Després una nagua. Una falda de muletón. Una que de llana. Esta de ratlles o quadros que és la bajera. La sobranagua i damunt la de cera. Caram, sí que aneu elegants, escolta'm. Ara que m'agradaria sentir-ne una jota, no? Quina podríem sentir? Aquesta està fet, el ball de coques de la nostra. Després d'una bona sessió de música, em van recomanar tranquil·litat i bons aliments a la part més al sud de la Franja. Això és el Matarranya. M'han dit que aquí, a més de trobar-hi el descans que necessito, notaré en el parlar força diferències entre pobles molt propers. Això i oliveres per tot arreu. Passa aquí. Vaig conèixer l'Àngel Puyol, un jove agricultor de Maella que aplegava, no, que collia olives. Ja. Bueno, què he de fer? Què? Tu, la batolla. Ara ve que... La què? La batolla, Home, si comencem així ja... La batolla... El pal. I llavors amb la batolla... Sí. Mi pare vibrarà. El teu pare vibrarà, com el mòbil. Sí, com el mòbil. Ojo, no piso les olives. Ai! Que empastre. Perdó. Mare meva. Va, nota que en sé, que sóc un expert. Ah, tu enganxes això aquí, Sí, mira, veus? Ara aquí. Vale! Hosti, quina vibració. Ja quasi no queda cap. Queden 4 i ara en la batolla se repassen. I ja que sempre que mira a dalt, ja baix de no pisant. Clar, perquè si les que colles a dalt les pises a baix... I fas l'oli ja aquí mateix. Van pa oli. I les bones, van pa bones, les d'oli van pa oli. Va. A diferent preu. Aquí les olives què? Es cullen o es pleguen?
Home, les olives se collisen i després, si cauen olives fora de la borrassa, se pleguen. Ah, val. Picar és collir. Collir. I agafar del terra és plegar. Plegar. Val. Que són allò que diuen de les foranes. Les foranes són les que cauen... que van fora de la borrassa. Té que caure peix a punta, Sí, cap on? Al mig. Al mig. Crec que per les dues, sí. Molt bé. De categoria. Fantàstic. Així aquestes olives, per què servirien? Algunes, així com estes, van per segundes, que són les que te mitjaries a un enciamè si te la mitjaries a Barcelona o on fora, que es t'aniran. Enciamè? Seria una amanida? Sí, un enciamè, una amanida, sí. Escolta'm, i com els afecta el fred a les olives? Sí, si fa un fred que estremis el misteri. Que estremis el misteri? Sí, ui, mori. El matí tinc de quedar mal llit, molts matins. Que se't queda l'ànima congelada, vaja. Sí. Si vols després anirem a vestir a la vila, que parlarem en uns abuelos que hi ha per allí, ja t'ho explicaran ells. Tenen històries per explicar, Ui, mare. Al cotxe. Passa cap allà. I amb el misteri estremit, abans d'anar a veure els avis, l'Àngel em volia ensenyar el poble. Bueno, així tenim el castell de Maella, que està una mica destruït, però se va arreglant poc a poc. Allí tenim los dos tossals, que són los germanells, detrás està Calaseit, i així la torre del relotge. Un rellotge és un aparell oestri que diu l'hora i ve del grec hora i logion, que significa que diu. En llatí es va convertir en orologium i d'aquí va passar al català antic orologe i orelotge. Tot seguit, l'article es va menjar la primera síl·laba i la gent n'hi va començar a dir l'orelotge. Així va quedar fins que va arribar a l'actual rellotge. També cal dir que del català va passar al castellà reloj i tot seguit ja van venir les campanades de la Puerta del Sol. I al costat de la torre del rellotge vam trobar els avis que passaven l'estona mentre esperaven l'hora de dinar. Bones. Hola. Vostè s'ha dedicat molts anys a les olives? Pues 40 o 50 anys. 40 o 50 anys, Déu-n'hi-do. Com era un dia de plegar olives? Molt ruïn. Molt què? Molt fred i molt ruïn. La granella que fèiem, unes combres d'elles. I les de fora, que no a granells, les plegueixen la mà. I pels bancals a l'horta, que esteu sembrat i de faves i coses d'eixes, totes en la mà. I els xiquetets a la sària al cornaló, els nois. A la sària? Què vol dir a la sària? A la sària del ruc. Què bevien? Vi de casa. Només es bevia vi o es bevien altres coses? No, algun altre licor? Al bancal, que diem, al bancal vi. Però carretell del vi, carretellets. Així. Aviam, com li fa? Que fa la perdiu, ara. Ara fa la perdiu? Això és fer la perdiu? No va tot bé. Ai, mare, a la petxina i l'àrea. Perdoni, Pròpol. Redó, així. Bo? Hosti, que és fort, això. El rancio. El parlar de Maella manté diferències molt marcades amb els pobles del voltant. Com a tota la zona sud de la franja, la pronúncia és apitxada. Parlen de minxar, fretxí, fetxe i de mots propis als que vulgueu. Coset per clatell, cosiguetes per pessigolles, empel per olivera, sansevert per julivert, col de pinya per bròquil, faldriquera per butxaca o carenxal per arracada. Els avis em van recordar que a Maella encara funciona un molí d'oli antic. I cap allà vaig anar, al Trull o l'Almàssera, que diuen casa. Al mateix temps que xafe, batís. Els rolls. Els rolls són les pedres? Les pedres. Rolls. Això se li diu rolls, sí. Toma! I ara ells, així, tota l'oliva és xafe. I això li diem pasta nosaltres. Pasté? Pasta. Pasta. Allà li diem la pasta de les olives. La pasta de les olives. Les olives machacaetes estan així. Així està la fusta, el pinyol, la polpa, la pell, així està tot. Aigua, oli, tot, així està tot mesclat. Això com en dieu? Cofins. Els cofins. Veus? Una capa, un cofí. Una capa. Pasta, un cofí. Un pastís d'olives. Ya esto, aquí ya está caient oli. Claro, este és l'oli que cau per el propi pes. Este és el millor oli de tot. Ui, mare de Déu, com vessa això. Sí. Us en dieu vessada, això vosaltres? Xorra. Xorra. Això xorra. Has tingut 70 litres d'oli. I està a punt de vessar, i això. Sí. I ara
aixecarem la planxa. Ara n'hi ha pujant un pistó que n'hi baix i em pujarà aquesta planxa i em pujarà tota la d'això. I clar, farà pressió i baixarà la resta de l'oli. La meva iaia estarà contenta. Aquesta vegada arribaré carregat de fato per ella. Ja ho has vist, que dissenyar un país no és tallar un pastís, que la llengua s'escampa arreu i això és així. A veure qui és el savi que m'ensenya un tall pel mari i qui posarà sense calçador, sense cap bastó. La gent dispar sota un color que com més alta s'hissa la grossa bandera, més enfosqueix l'ombra algun que s'hi arrecera. Potser aquesta marca que està feta s'hauria de pintar un xic més cap a la dreta. Potser has de ser fi traçant la nova línia, però el que pugui ser fes-la ben discontínua, perquè per més que et digui aquell de tal que mana, tu seguiràs parlant com a Toni la Gana, que per molts anys el fet de moure la boqueta no sigui tan sols per buscar-li una etiqueta. Cap on pinto ara, mestre? Tu? Pintar què? Si no has pintat mai res. Ah? No. No t'atreviràs. Un segon, de veritat, Aquí, la fes discontínua aquí. No, perquè aquí mana sortir del meu poble, tio. Deixa'm estar! I a partir de la setmana vinent, Caçadors de Paraules s'emetrà els dijous. El proper capítol el dedicarem al foc, combatre'l o divertir-nos-hi. Recordeu-ho, dijous, abans del Polònia. I cabrons!